Molt bé. Laura, t'explico l'activitat aquesta que et dic que va molt bé fer-la amb la graïlla multiplicativa? Vale. O sigui, és la graella aquesta que utilitzem sempre per la graella del 100, el que passa que la utilitzem per posar primera columna i primera fila als factors i aquí anem a repassar taules. En el fons, bueno. aquesta és la idea principal. Com, com la omplim aquesta? Veus? Aquí, si estem en la fila del 6 i en la columna del 3, he de posar en aquesta cel·la 6 per 3. O sigui, jo tinc targetes que tenen els diferents nombres i poso 6 per 3 igual a 18. Vale. Quin tipus de pregunta fem als nens quan proposem això? El que fem és, mira, jo tinc més 18, tinc més targetes que tenen 18. Tu creus que va alguna aquí? Clar, llavors podem pensar, ah, vale, clar, 6 per 3 és 18, però 3 per 6 també. I llavors doncs ja la mira, col·loquen. Doncs mira, ja pots posar la... Ah, molt bé. I 6 per 3... Doncs, doncs aquí, 3 per clar, 6. si saben que l'ordre dels factors no canvia el resultat, vale. doncs tindran això. Però que, I aquí la pregunta, no?, sempre. I què passarà? Seran les úniques? Vale, podem pensar, clar, ara que pensin com en la descomposició del 18, no?, i com que també és múltiple de 2, Pues, també tenim el dos per nou. Clar. Aquest seria un raonament vale. de nens potser de cicle superior, sí. perquè ja sabem de múltiples, sabem factors i tot això, però si estàs en cicle mitjà, el que fas és escombrar un... les taules Clar. a veure si el 18 apareix en algun... A veure si el, algun... el trobes. El trobes, sí, vale. doncs. El tipus què? pràctica productiva i així de pas de practicant pas, practica -les. més les... I a més a més, sense vale. la necessitat aquesta de, de, de repetir les taules per ordre, que no tindria cap mena de vale. sentit. Doncs sí, ara sí, ara Clar, llavors ara per l'argument d'abans sí que sí. hi ha, doncs, hi ha vol la creuada exacte. i el simètric. Va, doncs eh? aquí comença a anar a veure la simetria. Doncs, aquesta és com molt inicial és molt... i doncs, després per, per continuar treballant jo el que li pregunto és hi ha alguna altra targeta de les que van aquí que tingui el buit? no necessàriament que sigui el 18, no? però que com okay. el 18 tingui el 8. I tu què creus que més o menys okay, m'explica? Però llavors poden haver-hi 8, que ja sabem que sí que n'hi ha. El 8, 8, 8 n'hi ha. El 8 i el 8 per 1. Aquí, te, mira. Que podem anar col·locant. Aquí, ja te'l poso aquí. I quines altres creus que trobaran? El 4 per 2 i el 2 per 4. El 4 per 2 i el 2 per 4, aquí. Clar, llavors han de realment rastrejar molt, perquè ara dic, bueno, ja n'he posat, quatre posat 4 de buits, però no sé si és que no en trobaré més. Llavors, clar, o sigui, clar, per estar segurs de que no, han de ser molt sistemàtics. Molt sistemàtics, que és sempre el que busquem. I a més a més, hi ha dues maneres de rastrejar. Tu pots anar a veure si hi ha resultats 8, 18, 28, 38, clar. o pots anar per les taules. En la taula aquesta, quan multipliquem en aquesta columna, hi ha algun 8, Val. i aquí només aquest. En la del 2, aquest. En la del 3, només està el 18. En la Val. del 4, tenim el, el 8. El 8 i ja no queden... 24 per... no. No, ja no quedam no. més. En el del 5 tampoc, i en la del 6 sí que podríem trobar resultats, no?, que acaben en 8. Clar, tenim aquest 18 que ja el teníem... I, i... la de 6 per 8 que dona 48, 48 que la puguem posar aquí, no? Ah, i sempre ho poses en blanc perquè així ah, no mai que... es confonguin. Exacte, que... no? Perquè així tinc... I a més a més, aquesta bueno. per les que tinc, però si no, de vegades el que faig és en uns cartolinets és que escric el nombre i juguem, sí, ja eh? no em no sí, sí, faig sí, cap, cap problema. problema. I després, doncs, clar, si teníem un 48 aquí s'hauria de quedar... El simètric, el que aquí geomètricament, al final de dia. Sí, ja, sí, no sé és aquí, una simetria, i em jo... Em faig la diagonal. Molt bé. I mira, aquí una cosa que passa habitualment és que, clar, quan vaig a la del set... Sí, 7 per 4 és 28, uh -huh. sí, 7 per 4, aquí poso que és 28. I doncs me n'adono que quan havia fet el rastrejat ens havíem oblidat d'una. Perquè, no?, i això ajuda molt a repassar molt les taules. Clar. I doncs aquí 4 per 7, 28 i habitualment són aquestes. Clar, perquè han fet 8, 18, 28, 31, Clar. però podria ser que el 8 pogués anar com a desena. No? Exacte, Va, i bé. aquí desena només. Clar, del 81. Només. I aquí la gràcia és que... I com és que d'aquest no n'hi ha dos? No? De tots els altres no. sempre tenim Estan com a per duplicats. I aquí reforces la idea aquesta que els nombres que queden aquí, que després els coneixeran com els nombres quadrats, Sí, són els que, el te, que tenen possibilitats d'aparèixer només un cop. Exacte. Sí? Clar, I doncs, Així, no ho sé, practiquem molt les taules. No, i a més, al principi, sí. amb la del 18, tu ha, has dit, bueno, 6 per 3 és 18, però també la gràcia és que vegin que aquí hi ha 18 quadradets, ah, realment. Ah, cert, cert, cert clar, sí, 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 Però aquí, al 81, i tots els de les diagonals, sempre queda un quadrat... Quan has dit sí. el de... Ah, és sempre un nombre quadrat, és perquè realment els hi queda un nombre clar, quadrat. Clar, de quadrat. clar, clar, perquè en el fons s'està se reforçant la idea del model rectangular i de l'àrea, no? 6 uh -huh. per 3 és es que hi ha 6 files de 3, i per tant aquí hi ha 18 Exacte. caselles. Sí, sí, claro. tens raó. I llavors Mira, tens més preguntes així. Sí, sí, de... tinc, tinc més, perquè això és com, vale. com una activitat molt curteta per fer a l'inici de la classe, vale. sí? Però hi ha una altra que, que m'agrada posar, és que les pregunto, quan dona, per exemple, 4x4? 16. Doncs vinga. Venga. I després li pregunto, i, prova, i 3x4? Sí, segur. 12. 12. I 3x5? 15. Sí? 3x5... Vale, que tres per cinc jo l'hauria ah, de col·locar aquí. Sí, sí, però no, vull que posis aquesta, sí, perquè vale. en realitat jo el que faig habitualment als alumnes és que les marco. Vull que ompliu aquestes quatre que estan aquí vale. i després la última que està aquí. Vale. I això l'hem fet aquí, però aquest quadrat el podrien fer en qualsevol banda de la graella. Uh -huh. Doncs, i després, ahí ja hem practicat una miqueta les taules, però ara vaig una mica a practicar sumes en el rango 100. Suma ah, vale. el, res, el número de les diagonals. Sí? Vale, 12 i 20, 32. 12 i 20, dona 32. I 15 i 16, 31. 31. O sigui que aquesta diagonal se'ns ha donat una 31 i l'altra 32. Fem una altra, veure sí. què ens passa. A veure, posem aquests que ja els teníem aquí preparats, que eren el 3 per 8 i 4 per 8, aquest i aquest. Va. Sí, s'han quedat bé, no? 3 per 8, ho tenim bé o no? No, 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 no tenim bé. 3 per 9, 27. Jo, Ai, aquí, aquí està. Va. Molt bé, aquí és un altre quadrat. I doncs ara tornem a fer això de la suma de les diagonals. Aquesta diagonal dona 36 i 4, són 40 i 20, i 60. Sí? Però aquesta dona 59. Que torna a I... ser un menys... Exacte, aquí salten de seguida, no? sí, perquè les fa fer com moltes sumes i sempre les passa que una de les diagonals dona un, mes un que més que l'altra. Doncs... llavors ells diuen, o sigui, amb dos potser no ho descobreixen, però si no és, ah, vinga, provem un, altra. altre, quadrat. I un altre, vale. un altre. sempre posar-lo i clar, van fent un munt de sumes sense adonar-se i en el fons també vols que conjecturin, sí. que, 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 que expressin amb les seves paraules el que estan veient aquí, que intenten comunicar-se i, i dona, dona molt I de sí. I si. també que, que, per exemple, si alguns infants ho veuen a la primera, o sigui, a l'haver fet dos, tampoc tenen un argument al darrere. Llavors és que tampoc generalitzin així com no, així no, no, que provin una mica venga, més a més, més a més, quan tu les deixes provar habitualment acaben provant sempre amb nombres molt petits ja, i la és. idea és, bueno, vinga, vinga, vinga cap aquí perquè per a tu t'interessa que facin un nombre gràfic que llavors de quan col·loquen fan pràctica productiva de producte i quan després fan les operacions fan d'adictiu de... de suma molt bé. Eh, el, el problema que té és una propietat preciosa però el problema és que la justificació d'aquesta propietat queda una mica llunyada De, bueno, secundaria, por ejemplo. secundaria, porque en álgebra y también es materiales, ¿eh? pero, pero digamos, no, no es trivial. No. Y que sí también, porque a es el que tens, ¿no? Que tens en la clase, tienes algunos que te acaban molaviati y necesitas tener preguntas siempre a sota claro. de la maniga para preguntarle. Y sabes que el que le de mano, que fácil, no la suma, sino la multiplicación de la diagonal. Sí? I ara amb els números que m'has triat em fa mandra. Sí? no, no, i a més a més no vull que facis amb aquesta, que facis amb aquesta, que som... Però a veure, què et sembla que passarà quan jo multiplico aquesta i quan vare? multiplico aquesta? Clar, quan multiplico, la multiplicació, com a pràctica productiva seria massa pesat. ara, per mi... Dic per tu, ara. No. però per el alumne no. I a més a més multiplicacions de nombre de dos xifres per nombre de dos xifres, que estan els alumnes, molt bé. o sigui, cicle sí. superior també perfecte, perfecte. De, de, que es posin sí. a fer. Clara el que podríem fer és conjecturo jo ara així ràpid, que crec que donarà el mateix, ah. perquè en el fons el factor que està contribuint a un lloc després em contribueix a l'altre no? aquí en el fons fas 8 per 3 i aquí 9 per 4 i quan multipliques aquest per és aquest és estàs 8, multiplicant 8 9 per 9 4. per 3 per 4 Exacte. i aquí el mateix o sigui que segur Clar. que ha de donar el mateix Clar. Sí? i ells no ho veuen a la primera perquè no van a buscar l'argument de la descomposició però sí que en pràctica productiva ho treuen sí, Clar. ho treuen no doncs no si sí, això, diguem, podem jugar molt i, i diguem, li donem un ús al material però a més som sí. més un ús que a mi em sembla que és sí, interessant. Sí, sí. I ara sí? eh, que hi tindríem un repte per anar més enllà... Jo crec que sí, que ara els hem de deixar no, un repte. No? O sigui, és com un quadrat, diguem, com els que tenien només que està orientat diferent uh -huh. el quadrat ara. I el que tornem és a preguntar el mateix. No? Vale. Què passa si sumo aquests dos? Què passa si sumo aquests dos? I si això està en diferents llocs? I jo crec que es poden divertir fent-ho, doncs, no? Sí. I fins i tot també es podria pensar en producte, no? Ah, no? bueno, sí, sí, ja. A si si ja... l'altre es complia amb el producte, aquesta què passarà amb que el producte? Passa. Nosaltres pensem que pot ser divertit. Molt bé.